Avui la plaça Vella s'ha convertit en la nostra universitat i de seguida us ho anirem explicant. Tenim, vaja, dos avions, dues motocicletes, un monoplaça i potser cal posar-hi propietari. Per tant, comencem doncs aquesta plaça Vella plena d'universitat, aquesta terrassa universitària. Expliqueu-me, UPC Venturi, qui sou? Bueno, som un grup d'universitaris que es va crear farà uns 3 anys, més o menys, el 2014, amb l'ímpetu d'arribar a fer projectes que no fossin tot teòric. Com hem portat veient tota l'estona a la universitat, doncs fer alguna cosa que surti dels estàndards. Trencalòs, com va néixer, quan sou, què feu? Bueno, som un equip de 15 integrants i ens dediquem, doncs, igual que l'UPC Venturi, a construir els nostres propis avions de radiocontrol. I bé, aquí és una mostra del que vam fer l'estiu passat per començar a practicar per la competició que també participem aquest estiu. És molt esforç, molta dedicació i anar provant i bé, per això vam dissenyar aquest prototip per saber quins eren els nostres punts febles i com solucionar-los. D'entrada, Motospirit, qui sou? Bueno, som un equip d'estudiants de l'UPC i en un plaç de 2 anys desenvolupem una moto elèctrica de competició. Però ja en veig dues aquí de motos. Aquella és la primera, que és de combustió, que va competir el 2014, i aquella és la del 2016. Li vam posar nom, li vam posar Xispites a la moto elèctrica, perquè era la primera moto elèctrica que desenvolupàvem, i ens va fer gràcia aquest nom, i es va quedar al principi, era una broma, i es va quedar el nom al final. Nosaltres som una associació d'investigació tecnològica. Vam començar el 2008 desenvolupant el primer cotxe híbrid de competició de l'Estat. I a partir d'aquí, el 2014, vam fer el primer Correzeta, que és l'antiga evolució d'aquest, que és un cotxe 100% elèctric. I el que fem nosaltres és anar a competir a competicions de la Fórmula Student, on, a part de competir com si fos una competició on el cotxe corre, com podria ser la Fórmula 1, s'avalua el disseny enginyeril, la sostenibilitat, el cost i com hem valorat els recursos a nivell de fer una empresa. Yeah. You know who it is, it's me baby, Young P. Dèiem que donem el tret de sortida de la 8a edició de la mostra de coneixement d'estiu, una mostra que vol apropar, doncs això, el coneixement, ara ho hem vist i n'hem parlat, de diferents àmbits i diferents sectors a tot el públic, a vosaltres, el que ens esteu escoltant i els que esteu passejant per aquí també. Per què? Doncs per fomentar justament els vincles entre el món universitari, la innovació, les noves tecnologies i els ciutadans a través, òbviament, de la transferència de coneixement. 4 universitats ofereixen, atenció, al voltant de 180 titulacions universitàries, 180, algunes úniques a Catalunya, com per exemple la d'aeronàutica, l'enginyeria tèxtil, la d'òptica i optometria, cinema, comerç o teràpia ocupacional. I l'altra xifra que també vull destacar, i és que són, atenció, gairebé 10.000 alumnes els que cursen aquests estudis a la nostra ciutat. Per tant, estem parlant d'una terrassa universitària amb majúscules. Jo crec que això, no sé, es mereix un aplaudiment. Vinga, va. La veritat és que és un moment diferent, perquè ens mirem aquesta edició, aquesta nova edició de la Mostra del Coneixement, com molt bé deia la Mariona, des d'una perspectiva totalment innovadora, com no podria ser d'una altra manera. Jo seré molt breu, però hi ha coses que pensem que les hem de dir sempre. Estem aquí, en aquesta terrassa universitària, aquest campus Ègara, aquest nou projecte encetat aquest any, que vol donar un pas més endavant a través de la ciutat, d'allò que passa a les aules. I el que fem precisament a la Mostra del Coneixement és això, és que la ciència, la tecnologia, la innovació surti de les aules, surti dels laboratoris i els volem mostrar a la ciutadania. Volem contactar aquesta realitat universitària que tenim a la ciutat. 4 universitats, 6 escoles superiors, una escola d'idiomes, una facultat, un hospital universitari. Som la segona, millor dit, som la primera ciutat universitària de Catalunya, després de Barcelona. Queda millor dit així. El nostre equip es diu, en honor a aquesta au, Trencalòs, perquè fem avions que intenten aixecar molt de pes. En què es basa la nostra activitat? Dissenyar i construir avions radiocontrol com el que esteu veient ara aquí. És bàsicament el que estem fent. I amb això què aconseguim?
home, aplicar el que ens ensenyen a les classes, perquè si no és massa teòric. Simplement alumnes d'arreu de Catalunya, tenim gent tant de Vic com de Tarragona, que venen fins a Terrassa a la universitat i s'ajunten amb la passió de les motocicletes. UPC Venturi va néixer l'any 2014 amb la intenció de, diguéssim, veure projectes reals, veure projectes en els quals es pogués treballar i es poguessin utilitzar les fórmules que s'han après durant els 4 anys de grau, màster i tot el que és, tot el que inclou això. Estàs a la universitat i només penses que has d'estudiar, estudiar, estudiar, fas l'examen, t'ho treus del cap i ja està. Doncs hi ha sortides com aquestes, que veiem aquí davant, que t'ofereixen un altre punt de vista, que és el punt del món real, per dir-ho d'alguna manera. Estem emmarcats dins de Fórmula Student, que és una competició d'estudiants d'enginyeria i és la competició per excel·lència d'enginyeria. Llavors, doncs, estudiants de les millors universitats del món, tots tenen un, dos monoplaces amb els que van a competir. Yeah.